Iniciem amb aquest vídeo una sèrie de vídeos que ens ajudaran a resoldre triangles rectangles. Quan dic resoldre un triangle rectangle, vol dir saber totes i cadascuna de les seves propietats. D'acord? Molt bé. Tenim, per exemple, aquest triangle rectangle, que el podem moure, Sí, el podem fer gran, petit, com vulguem. Diu, la imatge mostra una situació en la qual vol conèixer la hipotenusa d'un triangle rectangle, però només se'n poden mesurar els catets. Veieu, en un full de paper, com la vostra llibreta, tan sols pots mesurar l'angle recte, el catet adjacent i el catet oposat a aquest angle alfa. Llavors, quan mesura aquesta hipotenusa? Això hi ha un teorema, que és el teorema de Pitàgores, que ens ho diu. Llavors ens diu, arrossegueu el punt taronja i observeu els diferents triangles. Que és el que acabem de fer. Aquí podeu generar tants triangles com vulgueu. Pitja per continuar. Veieu, aquí el que fa això és medir-te quants quadrets estàs agafant. D'acord? Si segueixes apretant, coneguts dos costats del triangle, per trobar l'altre, simplement has d'aplicar el teorema de Pitàgores. Recordeu que el teorema de Pitàgores deia que la hipotenusa al quadrat és la suma dels catets al quadrat, no? És a dir, el catet 1 al quadrat més, o el catet, si voleu, el catet oposat al quadrat més el catet adjacent al quadrat. Sí? Però fixeu-vos, si tinc una arrel quadrada, si tinc una cosa al quadrat, necessito fer l'arrel quadrada per saber quan és la cosa. És a dir, necessito fer l'arrel quadrada als dos membres de la igualtat. Fas el quadrat de 10, fas el quadrat de 5, i finalment, per saber la hipotenusa, has de fer arrel quadrada. I és una aproximació, d'acord? Aquí, més o menys, hi ha 11,18 quadrets. D'acord? Per tant, coneguts dos costats del triangle, per trobar l'altre costat del triangle s'aplica el teorema de Pitàgores, el que acabem de fer. L'angle es determina com a l'arc tangent del qual és catet oposat partit per catet adjacent. Ara, diguéssim que el problema és saber quan val aquest angle. Sí? Aquest angle d'aquí ens diu la teoria que si aquesta distància entre aquesta és la tangent de l'angle, jo tinc a la calculadora una tecla que es diu arc tangent, que em pot mesurar això. Llavors, si veus que aquest és 26,6, com ho he sabut això? Fent aquesta funció, arc tangent. D'acord? Llavors, com ho sé això? Mireu, si jo agafo la calculadora i apreto la tecla Shift i després atemplo la tecla tangent i finalment poso la divisió aquesta, 5 dividit 10, això li estic preguntant a la calculadora quin és l'angle que té per tangent 5 dividit 10. D'acord? Ho faig, perquè ho veieu. Vinc aquí a la calculadora i dic, a veure, Shift, tangent, 5 dividit 10. I aquest angle és el 26,56. Si el vull en graus, minuts i segons, doncs 26 graus, 33 minuts, 54,18 segons. Com això en tenim prou, doncs seria l'angle de 26,57, si voleu arrodonir, graus. I ara, si seguiu endavant amb l'exercici, veureu que aquí us el calcula així. Això que acabo de fer amb la calculadora és la funció arc tangent d'això d'aquí, que són 26,6 arrodonint graus. D'acord? Per tant, aquest angle l'hem calculat així. Podríem calcular aquest altre? Doncs fixeu-vos, si aquest és 90 i tot ha de sumar 180, vol dir que aquests dos han de sumar 90, perquè 90 i 90 són 180. Recordeu que els angles interiors d'un triangle sempre sumen 180. I si a sobre és rectangle, vol dir que els dos aguts han de sumar 90.
Per tant, simplement fem 90 menys l'angle que ja he calculat, 26,6, ja obtindria la solució, d'acord? De l'angle que em falta. Sí? Si ho voleu fer de manera exacta, doncs seria 90 menys l'arc tangent de 5 sobre 10. Així agafaré tots els decimals, i dona exactament, perdó, l'arc sinus no, l'arc tangent, 90 menys l'arc tangent de 5 sobre 10. Exacte, perquè si no, no tenia sentit. 63,40,4, val? 63,4 si arrodonim a un decimal. Veieu? 26,6, 63,4 ha de donar 90. Sí? I això és el que ens diu el problema. Sí? 63,4. Doncs en els exercicis d'aquest tema, o d'aquest apartat, ens fa fer això. Ens dona dos costats d'un triangle rectangle, ens fa calcular el costat que falta i ens fa calcular quin és l'angle que formen. També podríem calcular l'altre, val? Fixeu-vos, si la hipotenusa, en aquest cas, veieu? La hipotenusa és aquesta, no? Perquè aquest és l'angle recte, per tant aquesta és la hipotenusa. I el catet adjacent és aquest. Molt fàcil d'identificar, perquè el toca a l'angle alfa. Sí? Per tant, aquest d'aquí és el catet oposat. Com es calcula aquest catet oposat? Doncs, bueno, apliquem Pitàgores. La hipotenusa al quadrat és el catet adjacent al quadrat més el catet oposat al quadrat. Substituïm el que ja sabem. La hipotenusa és 45,5 al quadrat. El catet adjacent, 44,5 al quadrat. I el catet oposat, 9c. Fem aquests càlculs. Diem, a veure. Fem 45,5 al quadrat. Això ens dona això d'aquí, vale? 2070,25. 2070,25. I això d'aquí, 44 al quadrat. 44,5 al quadrat ens dona 1980,25. Per tant, si jo resto 1980 a cada membre, sí? És a dir, faig la resta de 1980,25 a cada membre, aquí desapareixerà i em quedarà el catet oposat al quadrat. Sí? I aquí em quedarà 2070,25 menys el que m'havia donat abans, sí? Que era 1980,25. És a dir, 90. I ara li he de fer l'arrel quadrada. Sí? Perquè si tinc el catet oposat al quadrat és 90, per fer això he de fer l'arrel quadrada als dos membres. Sí? És a dir, el catet oposat és l'arrel quadrada de 90. Com que no dona exacta, directament aquí la podem posar. Sí, ens diu correcte, val? Però en un exercici de l'examen, ja que hi estem, ho podríem calcular. Quan és l'arrel quadrada de 90, no? L'arrel quadrada de 90 donaria 3 arrel de 10,
Simplificat, en aquesta calculadora és meravellosa, ja et fa la racionalització. O si volem amb decimals, 9,48, 9,49, arrodonint, més o menys 9,49. D'acord? I ara ens queda l'angle. Com faríem aquest angle? Doncs com ens diu aquí. L'angle serà l'arc cosinus. Per què cosinus? Perquè sabem l'adjacent. És a dir, fixeu-vos. Explico una mica perquè aquí ho fan una mica a saco. El cosinus d'alfa és el catet adjacent partit per la hipotenusa. No? I jo sé el catet adjacent i sé la hipotenusa. Ho calculo. El catet adjacent és 44,5 dividit per 45,5. Faig aquesta divisió. Per tant, el cosinus d'alfa és aquesta divisió. 44,5 entre 45,5. I em dona un carro de decimals, no? Bé, serà aquesta divisió. Simplificant, si voleu, això. Llavors, què vol dir això? Que si el cosinus és això, l'angle es defineix com l'arc cosinus. O sigui, l'angle sol és l'arc cosinus d'aquest número d'aquí. 44,5 entre 45,5. És a dir, hem aplicat la funció arc cosinus a les dues bandes. I aquest número calculat, com es fa amb calculadora? Doncs vens aquí i dius shift cosinus de 44,5 entre 45,5. Tancar parèntesis, doncs bé, em dona 12,03 graus. Veieu? Per ficar una mica més en formalisme, 12 graus, 12,03, perquè ens quadri amb la resposta, i una mica més formal serien 12 graus, 2 minuts, 4,45 segons. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.